L'Ajuntament de Figueres ha aprovat la creació d'un comissionat per la transformació ferroviària de Figueres, amb l'objectiu de proporcionar assessorament en qüestions d'infraestructures ferroviàries i viàries relacionades amb el trasllat de les estacions a Vilafant. No obstant això, l'associació IAEDEN Salvem l'Empordà ha manifestat el seu desacord amb aquesta decisió i ha expressat la seva preocupació pel fet que el document que crea aquest comissionat dona per fet el trasllat de les estacions sense sotmetre-ho a un debat públic. L'associació considera que el trasllat de les estacions a Vilafant tindria un impacte significatiu a la ciutat de Figueres i a tota la comarca en termes urbanístics, mediambientals i de mobilitat. Per això insta a la necessitat de crear un espai de debat públic on s'examinin totes les alternatives possibles i on es busqui el consens social sobre aquesta qüestió. I a Eden, Salvem l'Empordà considera que aquest debat hauria de comptar amb la participació d'experts neutres de diverses disciplines, representants de les administracions implicades, així com també representants dels municipis afectats i entitats representatives de la comarca. L'objectiu seria explorar alternatives més viables i amb menys impacte que el trasllat de les estacions, segons diu l'organització. L'associació també posa de manifest que altres poblacions catalanes han optat per mantenir les seves estacions al centre i integrar les vies amb soterraments i altres solucions més econòmiques i senzilles. Argumenta que el trasllat de l'estació podria ser innecessari i costós. En resum, l'entitat insta a reconsiderar la decisió de traslladar les estacions i a promoure un debat públic que tingui en compte les necessitats i la preferència de la població local, així com la sostenibilitat i l'eficiència de les solucions proposades.